Benvinguts i benvingudes a una nova edició del videopodcast Fem Vall d'Hebron en tu. Som al restaurant Arrels. Soc el Frank Garcia i avui ens acompanya la Txelo Álvarez, adjunta a la direcció d'infermeria de l'Hospital de Traumatologia, Rehabilitació Cremats. Txelo, benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies per convidar-me, la veritat. Espero poder aportar amb aquesta entrevista alguna novetat de qüestions que ja moltes han estat explicades, no sé. Segur, el que volem és que et coneguis la gent de Vall d'Hebron, la gent de fora de Vall d'Hebron, i a més representes un col·lectiu de l'infermeria que és molt important per nosaltres i que hi ha molta gent que ens segueix i molta gent a l'hospital. Aquest any fem 70 anys a l'hospital, parlem d'això, perquè tu ja tens una trajectòria i per tant segurament ens pots explicar... Vaig néixer aquí, imagina't. Vas néixer a Vall d'Hebron. Bueno, doncs comencem per aquí. Vas néixer a Vall d'Hebron. Què recordes del naixement a Vall d'Hebron? Absolutament Com era Vall d'Hebron? Absolutament res. Recordo el que m'explica ma mare. Ma mare deia sempre que quan va venir a parir aquí tot era nou. Es veu que era tot preciós, nou... Sí, perquè l'hospital infantil es va inaugurar el 66. Imagina't. Per tant, bueno, 15 anys tindria. Jo vaig néixer al desembre del 66, imagina't. Imagina't, doncs recent, nou inaugurat. Com ella ben explica, recent inaugurat. I, bueno, sempre hem tingut familiarment un lligam molt gran amb l'hospital. Jo recordo l'hospital també perquè el meu pare, per unes circumstàncies, va haver d'estar aquí ingressat en aquella època, quan jo tindria 7 o 8 anys, uns quants mesos. I veníem, jo sóc filla del Raval, i veníem aquí amb l'autobús, el 26 crec que era, hi havia el 26. No sé si existeix el 26. No, el van treure. Veníem al 26, perquè ma mare va conduir més tard, i veníem aquí, que en aquella època els nens no els deixaven entrar a visitar els pares, només ens deixaven, ho recordo, un diumenge al mes. I teníem aquí, on estem ara mateix, això era una guarderia per fills dels malalts, que no podien entrar. Llavors ma mare venia, ens deixava aquí, amb aquesta guarderia, a mi i al meu germà Guillem, i ella pujava a veure el meu pare. Llavors el meu pare, recordo també, que sortia per la finestreta, estava a la 7ª planta, perquè sempre comptava. El papa està en aquella habitació 1, 2, 3, i sempre sortia així a dir-nos adéu. I m'emocionava molt perquè, clar, trobava molt a faltar el meu pare. Llavors sempre hem tingut molt lligam, i a casa meva aquest hospital era, referència absoluta i diguem-ne, amb una confiança de resolució de problemes de salut total. Vull dir, qualsevol cosa que em passava, em vaig trencar el braç, també el meu pare va dir, vamos a la residència. La residència Francisco Franco. Ho deien la residència, sí. La residència. I sí, i me'n recordo, la fractura me la van arreglar a trauma. Quina edat? Doncs tenia 8 anys. Jo practicava molt patinatge, de fet vaig fer patinatge artístic sobre gel. Atenció a la convidada d'avui, que en 2 minuts ja ens ha explicat a què es dedicava, on va néixer, impressionant. Vull dir, moltes dades que després podem anar desenvolupant. Sí, però és que aquesta anècdota és relativament divertida, perquè quan em van portar amb aquesta fractura que vaig tenir patinant, tampoc deixaven passar els pares diguem-ne, a la sala d'urgències, i jo vaig entrar soleta i bueno, em feia molt mal, plorava una mica segur, i me'n recordo que em van posar al costat d'una senyora que estava asseguda al costat d'un camioner que havia tingut un accident. I jo plorava i aquella senyora m'ajudava, no ploris i tal. Em van reduir, em van posar el guix i m'ho van arreglar. Però l'anècdota que et dic divertida és que quan començo d'infermera, jo havia fet totes les pràctiques a l'Hospital General i m'encantava la urgència de l'Hospital General perquè la dominava molt. Vaig tenir la sort de tenir uns professors, monitors en la mateixa urgència que em van fer que, tota la urgència de medicina interna i tal, m'encantava. Jo demanava a la Pilar Loscos, que era la persona que distribuïa en aquella època el personal que es llicenciava de la carrera, quan acabes la carrera, t'enviaven als llocs de treball de les suplències de l'estiu. I li vaig dir, ostres, jo m'encantaria anar a les urgències de la General. Però em van enviar a les urgències de trauma, que no havia fet ni una pràctica allà. I quan entro a les urgències de trauma i m'envien a la sala de guixos, dic, ostres, aquest era el lloc on em van reduir. Recordava, clar, tenia 18 anys, 21 tenia. Recordava molt perquè ho tenia com molt present aquell espai.
I encara, ara hem fet tota la remodelació d'urgències de trauma, que ha quedat superxulo, però la sala de guixos és la mateixa. Jo dic, No és la mateixa. I jo dic, no la toqueu, sisplau. No la toqueu, perquè això serà com, jo què sé, aquí vendran els arqueòlegs i diran, aquí tenim la ratxola de l'any. Perquè sí, a més està el marbre com de... Bueno, la recordo com estava en aquella època. Per tant, tot el teu naixement, la teva infantesa, estava predestinada a que vinguessis a Vall d'Hebron, a que treballessis a Vall d'Hebron. És molt probable, perquè mira... Què volies ser quan eres petit? Quan jugaves amb el teu germà a la guarderia, què t'imaginaves que series? Què volies ser? Doncs mira, infermera et diria que no. A casa meva hi ha molts familiars que s'han dedicat al dret i jo pensava que em podria dedicar a això, per part de la família del meu pare. Però la meva mare, suposo també per aquesta relació que va tenir aquí quan el meu pare estava malalt i tot això, trobava que, ostres, jo crec que d'alguna manera, sempre li he dit, jo crec que és que tu querías ser enfermera, mamá. A ti t'hubiera gustado ser enfermera, perquè ella m'ho transmetia molt. Llavors, quan dubtava i tal, diu, ¿por qué no haces enfermería? Es preciosa. És una carrera, i jo dic, no, la verdad és que sí, no. Sí, sí. I la veritat és que em va enganxar i vaig dir, pues tens raó, en aquest aspecte, en aquella època, no sé, els pares eren com, sí, d'alguna manera eren molt determinants, no? I m'agradava, no deia que no. També tenia aquells dubtes que no sabies ben bé cap a on anar i sí que és veritat que potser a casa em van dirigir una mica cap aquí. Hi havia alguna altra alternativa per tu? Eres infermera? No, podia haver fet, una vegada que estudies, podia haver fet el que m'hagués agradat, podria dedicar-me, però bueno, tampoc ho tenia molt clar i, bueno, sí, vaig començar i ja de seguida vas veure que era el que t'agradava, que ho havies encertat. Sí, llavors quan anàvem al carrer Motors, no sé si te'n recordes, no sé si sou molt joves potser, però anaves a... Audiències diverses. Sí, però tenies que demanar en 6 llocs de les universitats que tu triaves per poder anar, te'n recordes, no? Sí. I jo vaig posar la primera a l'Hospital Vall d'Hebron, la segona al Clínic, me'n recordo totes, no? Bones eleccions. Sí, no, vaig posar bones eleccions, però fins i tot vaig posar, mira si ho tenia clar que volia ser infermera, perquè vaig posar les privades. I me'n recordo que li vaig dir al meu pare, ostres, papi, digo, como no me cojan por nota, digo, vas a tener que rascarte la butxaca. Perquè en aquell diners, bueno, com ara, eren les universitats privades, que crec que estava a Sant Pau ho era, i estava la Creu Roja, crec que també ho era. Dic, no sé, el meu pare va dir, no, tu, si és per estudiar ja saps que sin límite de presupuesto. Claro, per comprar-te un cotxe no, però per estudiar sin límite de presupuesto. Això està molt bé. I quan vas començar a estudiar, de seguida vas veure que vas encertar? Sí, em va encantar. La veritat és que... On vas estudiar? Aquí. Clar. Perquè vaig entrar per nota. Vaig tenir la sort d'entrar per nota, sí. Vaig entrar a l'any de la promoció del 85, 85-88. En aquella època eren 3 anys. I actualment encara aquí hi ha moltes companyes de la meva promoció. La Lluïda Alcaraz, per exemple, companya meva, és de la meva promoció, però moltes infermeres aquí, la Paulet, bueno, és que hi ha molta gent de la nostra promoció, que era una promoció bastant canyera, t'ho haig de dir, perquè és que va ser molt canyera. I després continues, acabes els estudis, i com és la incorporació a la feina a Vall d'Hebron? Doncs una mica com t'ho he explicat. Quan acabàvem la carrera, diguem-ne, sempre ens proposàvem que quedar-nos per treballar com a suplents d'estiu. I jo vaig anar cap a trauma, que no coneixia trauma, perquè que coneixia la general. Però era molt familiar, trauma, ja ho era, com ara, que també ho és. Era un hospital molt familiar. I de seguida em vaig integrar. Vaig començar de nits, que no m'agradava gaire la nit, però bueno, era el contracte que et donaven. Vaig estar, de fet, el primer contracte a la planta quarta. Era molt diferent la quarta planta en aquella època. Era el neurorehabilitació i rehabilitació osteoarticular. No estava com ara, físicament eren habitacions algunes de 4, de 6, vull dir... De 4, I de 6 també n'hi havia. Anaven per lletra, A, B, C... Però havia molt bon ambient, t'haig de dir. Les companyes que realment em van ensenyar moltíssim, la gent de nit, em van ensenyar la Milagros, l'Encarna, vull dir... Eren companyes, comences de nit amb un malalt que no tens experiència, eren malalts bàsicament amb dany cerebral greu, i elles van ser encantadores. Tinc un record extraordinari perquè tu estudies la carrera,
i tens molts coneixements teòrics i molta pràctica, perquè fèiem moltíssimes pràctiques. Però realment, quan t'enfrontes amb un problema real i que has de prendre una decisió, els primers mesos, la companya que tens al costat és decisiva des del meu punt de vista. I les infermeres, en general, tenim aquesta... I jo sempre ho dic a les meves, no perdeu això, és d'acompanyar, de fer reforç, de guiar una mica en alguna... Diguem-ne, traspassar l'expertís que tu ja tens per molts anys de feina a la persona que està començant. I és molt important que això no mai es perdi, perquè a l'ull clínic, per dir-ho d'una manera, no te'l donen a la universitat. No, l'agafes en tenint experiències. Si tens una companya que t'ajuda a desenvolupar aquest ull clínic, doncs sempre tu treballes... Primer de tot, el pacient estarà molt millor atès, que és l'important, però tu també treballaràs més tranquil·la i en millors condicions. Què té d'especial el pacient de traumatologia? Què té de diferent? Què has de portar des de la teva professió diferent a la traumatologia que no passa al general? Jo crec que hi ha diferents tipus de pacient de traumatologia. Una qüestió és el pacient de cirurgia ortopèdica, una altra, per exemple, és el traumàtic. Una persona que surt de casa seva amb l'entrepà per anar-se a treballar i l'acaba atropellant aquí a la ronda un cotxe o una moto i acaba tenint una lesió medular. Canvia la vida completament. Completament. A la vida amb ell i a la família i al seu entorn. Llavors, aquesta barbaritat, perquè és una barbaritat... Però què passa? Que passa? Passa sovint. Passa sovint. Ara passa d'una altra manera. Després, si vols, t'ho explicaré, el canvi que ha hagut amb això. Pues és un impacte emocional increïble. Llavors, què té? Que has d'ajudar aquesta persona a adaptar-se a una nova situació que, en la majoria de casos, es desenvolupa i es treballa i millora i la persona es reincorpora a la societat amb les millors condicions, però en altres es reincorpora també, però amb unes grans discapacitats. Llavors això té un pes perquè és un dol que s'ha de superar, té unes fases i tu has d'estar al costat donant llum al final, que saps perquè per la teva experiència transmetre aquesta idea de que tu podràs fer, tu ho superaràs i seràs capaç d'adaptar-te a la vida amb la teva nova situació, per dir-ho d'una manera. És donar aquesta seguretat de que seràs capaç. I després acompanyar les famílies, perquè això és duríssim també. Des que no tenen potser casa seva preparada per poder cuidar-lo de manera adequada, els banys, les dutxes, ascensors, qüestions d'aquestes, i després potser totes les expectatives que tenia amb un fill que, jo què sé, es pensen ells que no es podran fer, i tu els has de dir, no, s'hi podrà fer, però ho farà d'una altra manera, però ho farà, no? Acompanyant aquest aspecte. Aquest seria més tot el pacient traumàtic i tal. Després està la cirurgia ortopèdica, que ja són pacients que tenen un problema mèdic, per dir-ho d'una manera, que s'ha de solucionar amb una cirurgia, no? Tota la cirurgia de raquis, per exemple, o ara mateix les pròtesis de genoll, maluc i tal. Aquests, no sé, són processos també que el que necessiten és que els pacients tinguin molta confiança perquè podran cuidar-se sols d'una manera bé, perquè avui en dia, per exemple, l'impacte de fer-te una cirurgia, si no tens al costat algú que et pugui curar i tal, doncs tu has de preparar aquest malalt, empoderar-lo perquè sigui capaç de deixar-li clar que podrà fer-ho, no?, en les millors condicions. I nosaltres donar aquest suport tant en abans de la cirurgia com a la cirurgia, com al moment de l'alta, perquè estem també aquí, per lo que necessiti. Una mica, diria, no sé si m'he explicat bé. Sí. Després n'hi ha altres... La gent gran? Aquest és el tema factual. Això, jo, clar, que vinc d'aquells anys, quan operàvem algú de 80 anys era com una cosa... Estem operant gent de 110. Són extrems de vida. Jo dic, els neonatos, però comencem a tenir l'extrem de la vida també amb la geriatria. I això requerirà un abordatge increïble, perquè la població envelleix, la població vol les millors condicions de vida a nivell qualitatiu... Durant tota la vida. Durant tota la vida. I és molta vida. I és molta vida. I hem de donar
Hi havia un programa fa molts anys que deia donar vida als anys, es deia així, si no recordo, fa molts anys, vida als anys, i és veritat, és que s'han de donar la vida, perquè avui una persona de 80 anys, la meva mare té 84, i és una artista, i vol seguir sent artista, i clar que sí, ha de ser així. No sé si m'explico. I a més, perfectament, el pacient traumàtic en general està més temps a l'hospital que els altres, o no és així? No té per què ser-hi. El que nosaltres tenim que fer és intentar que el pacient estigui el temps necessari. Després el pacient on està millor és a casa seva. I això no hi ha cap dubte, i sobretot amb la gent gran, perquè hi ha estudis claríssims que relacionen l'aparició de deliri i d'altres problemes quan el pacient no està en l'entorn. Nosaltres, per exemple, en l'àrea de coneixement de pacient fràgil traumàtic, demanem a les famílies que es quedin tot el temps que puguin a l'habitació, perquè és una manera d'evitar el deliri. Sabem que, perquè si es desorienta el pacient ja tindrem altres conseqüències. L'estada s'allargarà, tindrem que... El que hem de fer és prevenir aquest deliri i l'acompanyament familiar i després estar a casa seva, amb les seves coses, en el seu entorn, fa que això no aparegui. Molt important, ho sabem de primera mà. Sí. Explica'ns com vas anar, o què recordes, quines fites teves personals que van fer que avancessis al llarg dels anys a la teva feina com a infermera. Són una sèrie de casualitats. Estava en un moment donat en un lloc i ja va aparèixer, perquè jo portava 20 anys al servei d'urgències, que és per mi, que és el que t'explicava abans, que volia comentar-te. Era un lloc d'on vaig disfrutar com a infermera. Bueno, si a mi em dius quin és el teu servei, jo diria urgències de trauma. Vaig estar 20 anys allà, amb un equip de gent increïble, tant a nivell de companyes infermeres, auxiliars, que encara n'hi ha, algunes poques ja queden, però n'hi ha, i uns equips mèdics, anestesistes, traumatòlegs, rehabilitadors, vull dir, increïble. I en aquella època, a més, no estava desenvolupat, per exemple, tot el tema de la extrahospitalària, el SEM. Els malalts ens arribaven en unes condicions... Primer de tot, hi havia molts accidents. No hi havia cinturó de seguretat, no hi havia casco... Llavors teníem gent... I menys consciència de la gent, potser també, no? Sí, els nens anaven davant del cotxe, seien allà sense cap problema, sí, érem més happys amb aquest aspecte, no érem ignorants, per dir-ho d'una manera. Més agosserats, massa. Ignorància total. I després no estava desenvolupada la part prehospitalària, l'atenció que és extraordinària el que s'ha fet, no? I després tot el que s'ha fet de codi PPT, politraumàtic, tot això que es va ordenar superbé a nivell de país. Llavors, en aquella època, per una banda, et venien els malalts derivats d'altres centres que requerien terciarisme, neurocirurgia, craniotomia, tot el traumatisme cronoencefàlic, que hi havia molt traumatisme cronoencefàlic, ara no n'hi ha tant, però en aquella època hi havia moltíssim. Els medulars, per supuesto, i després molts pacients traumàtics, però que te'ls portava la gent que els recollia amb cotxe i venien amb el cotxe, Vull dir, te'ls feien... Era així. Com a les pel·lícules, te'ls deixaven allà a l'entrada. Sí. I molt accident laboral, no ens oblidem. També amb això ha millorat molt. Molt accident laboral. Llavors, clar, requeria una activitat frenètica perquè venien sense via, absolutament. Clar. Havies de començar des de zero. I, bueno, per això les infermeres, i el model encara perdura, fèiem el que històricament la sala de reanimació, aquí s'ha dit Kirchner, tothom sap el que és un Kirchner, que vol dir un politraumàtic, perquè era la sala primera on nosaltres ficàvem les agulles de Kirchner. Jo ho explico perquè diu, per què li dieu Kirchner? Del nom ve d'això. Perquè allà, a vegades, s'ha una miqueta al pacient i s'introduïen unes agulles de Kirchner amb un motoret, no?, per fixar alguna fractura, per fer una fixació interna, no? I aquesta sala és la que s'utilitzava per fer la reanimació. I s'ha quedat sala de Kirchner. I allà treballàvem, teníem dos simultanis, fins a 3, vull dir, era una època de molta feina a nivell de politraumàtic, sobretot. Llavors sempre també teníem els esguinços, les fracturetes de la gent gran, alguna fractura de fèmur, però no amb la quantitat que tenim ara. En teníem, però no el que hi ha ara, que és una epidèmia. És així. I després dius quina és la primera casualitat que porta a acabar aquests 20 anys d'urgències. On acabar? Sí. Jo portava 20 anys
I això és la sort que tenim les infermeres, que dius, doncs ara que tinc 40 i pico, mira, vull canviar una mica, vull canviar d'aires. Falta massa decisió teva. Va ser una decisió meva. Els meus companys, tant d'infermeria com metges, em deien, però cielo, mira, és que em ve de gust. A vegades a la vida, l'atenció que tens amb un malalt d'hospitalització contínua és molt agraïda. Jo, per mi, poder acompanyar un malalt els dies d'hospitalització, la família, veure que surt bé, és molt agraïda. El malalt d'urgències és un malalt que soluciones però no el veus. A vegades tu t'havies passat, no t'exagero, 8 hores amb una cirurgia i no sabies... Bueno, després preguntaves a la teva company de la UCI com està el fulanito? Va bé? Perquè ni ells ni ningú sap el que has patit tu amb algun malalt que eren situacions tu i tot l'entorn, tot l'equip, que desgastaven molt perquè era gent molt jove, no sé. I en canvi l'hospitalització et permet aquest, no sé, acompanyament, feedback, per mi dona molt. I vaig voler canviar. I estant a la planta va sorgir, volien fer la unitat de processos de genoll i maluc. Això seria l'any 2007, i em van dir, ostres, Txelo, per què no fas d'infermera clínica del procés de genoll i maluc? Tu, perquè com era quirúrgica, també alguna vegada havíem fet alguna cosa, podries entrar i fer-ho i tal, i vaig dir... Tenies el perfil ideal. La veritat, vaig dir, home, és una cosa nova, i si tu poses en marxa algun nou, jo crec que és un estímul, perquè dius, ostres, a mi m'agradaria, a veure què diuen tots i entre tots ho muntem. I vaig dir que sí. I vaig estar, uns mesos, molt poc, i de seguida em van dir, una companya nostra va tenir un tumor i era la supervisora de la primera planta lesionats medul·lars i em van dir, per què no fas de supervisora durant els mesos que la Maria José estava malalta i tal? I vaig dir que sí, perquè m'ho va demanar la meva jefa. Vaig dir, vaig deixar una companya, que és l'Ester Les, que és també ara supervisora de tarda de trauma, amb el meu lloc d'infermera clínica, i ja vaig començar en gestió i no portava és que és molt ràpid, ni 8 mesos de supervisora que em van oferir l'adjuntia. Vull dir que a vegades penso, és que va ser quasi... I ja, des de llavors, sempre he estat d'adjunta. Però la unitat no es va fer, on la vas fer tu, llavors? Vaig començar-la, vaig estar 8 mesos. Però després ja no la vas... Tot el projecte i a l'inici, els protocols, la forma de treballar amb la Ilsa Fuchs, que era la supervisora que també estàvem les dues juntes, ho vam preparar tot superbé, i jo crec que és una unitat que segueix funcionant estupendament bé perquè és on tenim, diguem-ne, tota la postquirúrgica, és una de les unitats de l'àrea de coneixement postquirúrgica de trauma on està tot el tema protèsic de genoll i maluc, bàsicament. Explica'ns un cas que recordis que t'hagi marcat de pacient, ja sigui el de l'urgència, el de l'hospitalització, potser no tant, no? Perquè ja tenies un altre càrrec i no estaves tan per ells. D'urgències hi ha alguns casos que els portes aquí. A vegades no es poden ni recordar perquè t'emocionen. T'emocionen. Sí, perquè a vegades tu mateixa no sabies l'abordatge del problema que tenia tan greu. Jo recordo un que va morir. Era un noi com jo. Era un noi de la meva edat, potser 2 o 3 anys més grans. Jo potser en tenia 24 i ell igual tenia 25 o 26. Això t'ha fet més, no? Perquè veus que podies ser tu, diguéssim, no? No, però després si ve un gran, veus la ta mare. I si veus un petit, és el teu germà petit. Vull dir, sempre fas una associació amb algú de... sempre afecta. Sempre afecta. Home, clar, si li passa algun molt gran, penses, mira, dins el que cap ha viscut la vida, no? Però acaba afectant-te perquè si és ta mare, és ta mare. Sí, no? està clar, està clar. La qüestió és que aquest noi l'havia atropellat, l'havia atropellat un camió, ell anava en bicicleta i va venir, el que et dic jo, conscient, orientat, però molt malament, ja es veia hipotens, taquicardi, vull dir, tenia, diguem-ne que estava perdent sang de manera sèria per algun òrgan intern, perquè les fractures no. Llavors, me'n recordo que ja estava a la casa, la de Kirchner, amb ell, i el anàvem a intubar, perquè anem a intubar-lo ràpidament, posava vies, tal, i em diu, pobret, em va tractar de vostè, que ja em va cridar l'atenció, perquè vaig dir, ostres, diu, señorita, cójame la mano. Digo, pero, dice, es que tengo mucho miedo. Dice, porque estoy empezando a
a dejar de verla. Y yo le vaig dir, mira, no te preocupes, dame la mano. Ahora mismo te vamos a intubar, te vas a dormir y cuando te despiertes vas a estar seguramente en la unidad de cuidados intensivos estupendamente bien, no te preocupes, toca esto, es normal, tranquilo, respira que te vamos a dormir ahora mismo y tal. Entrem al quiròfan, fem amb els cirurgians, en aquest cas eren els cirurgians, fem una laparotomia i se'ns va morir al quiròfan aquest noi. I jo vaig dir com... Li vaig dir que sortiria, que... I, ostres, mare meva, Déu meu. Després vaig reflexionar molt sobre això. Vaig dir, bueno, doncs jo crec que vas fer el que havies de fer, perquè en aquell moment de por tu l'únic que li podies fer és tranquil·litzar-lo Però em va quedar una mica, no t'ho diré. No et negaré que és un cas que... Perquè és que, a més, jo no pensava que estava tan greu. És a dir, a més, em vaig rentar amb aquella cirurgia. I fins i tot fèiem massatge a cor amb la mà al cirurgià, vull dir, vam intentar, no sé, això ha evolucionat molt també. Hi ha altres, avui en dia, abans era tot quirúrgic, ara hi ha altres alternatives que menys invasives, no? Clar, que es poden solucionar molts problemes i vas just al puesto, vull dir... Bueno, però coses d'aquestes se'ns passaven, sí. Tu has preguntat sobre aquest cas, com us preparen, com et prepares tu per afrontar, com te preparaven per afrontar aquests casos i després com ho superaves? Això, primer de tot, no estàvem preparades. A la carrera no et preparen per això? Preparava això. Però les teves companyes amb les persones amb més experiència et podien acompanyar i entens que tens una estona molt dolenta. I aquí encara treballen i segur, treballem alguns casos que segur que el professional es sent, diguem-ne, especialment sensible davant de determinats moments. Però, bueno, has de pensar que tu has fet el que havies de fer i que s'havia fet, jo sempre ho he dit, todo lo possible. Vull dir, fins al final, amb la qual cosa és llei de vida i has de seguir endavant. Pots recordar alguns casos, pot passar, però la tranquil·litat que et dona saber que es va fer tot el que se podia fer fa que tu puguis seguir amb, bueno, i fins i tot aprendre, no?, d'alguna qüestió, de millorar en alguns aspectes. Vull dir, és l'únic que et pot moure sí, per tranquil·litzar-te. Però a més és que estic convençuda, això sí que ho dic, sempre hem treballat a màxims en qualsevol persona, i és la millor tranquil·litat. Vull dir, ja està, si per desgràcia no pot ser, et sap molt de greu, però a vegades no pot ser. Tu em portes a casa? Home, algun en aquella època sí, no et diré que no, però també després amb aquesta... És que som humans, és que és impossible que no et puguis... No sé, o quan venia la família els havies d'informar de que el seu fill havia mort. Jo me'n recordo d'aquest noi que després de tot va venir a la família i jo veia les germanes i la mare i, bueno, de fet vaig dir jo no puc... Vaig haver de sortir una mica perquè, a més, tu acompanyaves a la família perquè el veiés, perquè, bueno, sempre fas aquest acompanyament, no? I, home, sí, és... Perquè abans d'entrar penses, ai, pobrets, no saben encara el que ha passat i ara tu els hi has de dir, perquè a més anava amb els... Bueno, segur que ho estan fent igual, no? Però anava el metge responsable, però sempre l'acompanyava amb nosaltres, ells hi deien, i després tu quedaves, preparaves, intentaves acompanyar amb aquell dol tan enorme, perquè a més, cada persona ho expressa d'una manera diferent. Vull dir, hi ha persones que comencen a cridar, hi ha persones que no diuen res, hi ha persones que als 5 minuts vaig tenir, me'n recordo un cas, vam tenir que repetir a pobreta, vale, ¿cuándo lo podemos ver? Está bien. No, és que no assimilava, només una vegada em va passar, però ens vam quedar molt neguitosos perquè tu estaves explicant-li i plorava i tal, i a l'estona com si res, vull dir, cadascú reacciona com pot. O com la seva cultura, també hi ha elements culturals de les persones, la prepara per reaccionar. I després, quants anys portes ja a la gestió? A la gestió, 15, sí, 15, ben bé. Bueno, sí, 15, perquè si conto aquest temps que vaig estar de supervisora, uns 15 anys, sí. Fes tirar el temps a la ment enrere
Què és millor, la gestió o la pràctica clínica al costat del pacient? Són coses molt diferents. Totes tenen coses bones i coses no tan bones, per dir d'una manera. Però la gestió és una oportunitat. Una oportunitat que jo per això, perquè si no diries perquè segueixes en gestió, no? Però la trobo com una oportunitat de millora. Si tens el coneixement i tens el feedback dels professionals, el feedback dels pacients, de les seves famílies, des de la gestió es poden fer coses per millorar el sistema. I aquest és el punt amb el que personalment em quedo. Per mi és aquest, fer millor les coses perquè el sistema funcioni de manera justa, equitativa i amb, diguem-ne, amb qualitat. Tant eficients, que també s'ha de ser eficient, però també qualitativament satisfactori en tots els aspectes. Però des de la gestió ja no veus el pacient, o sí? En el teu cas. No, a veure, no el veig directe, però no pensis que vaig... Per exemple, no sé, hi ha una reclamació i jo amb alguns malalts pujo a parlar, vull saber des del seu punt de vista què és el que ha passat, com ho veuen, i per intentar entendre moltes qüestions. Com també parlo amb el professional, això, però a vegades els pacients han de veure. Després encara faig guàrdies, que em diuen, però com haces guàrdies? Diu, doncs mira, fer guàrdies em va molt bé. Perquè també és un moment que tens molt feedback de moltes situacions. I com físicament encara em trobo bé. Encara diu. No, perquè soc molt esportista, aguanto bé. Per ara, a mi la guàrdia em dona moltíssima informació i crec que jo també puc aportar a la guàrdia coses. Mentrestant la faré. Igual d'un any dic s'ha acabat, no? Però ara per ara sí. Però trobes a faltar el dia a dia amb el pacient? Sí, estones sí, no t'ho negaré. Sí. Sí, aquesta part que et deia de recompensa que tens quan fas les... Sí, però també ho tinc, encara que no ho sembli, en gestió, amb altres, amb professionals, amb altres aspectes. Vull dir, la del pacient és cert que l'he perduda, però he guanyat altres també. Vull dir, aquest és l'equilibri. Si no fos tot dolent, no estaríem. Vull dir que bé. I la relació amb els metges i metgesses també canvia com a infermera que com a gestora infermera, digues? Jo he tingut la sort de tenir una relació amb els equips, tant com amb les meves companyes, però com amb els equips més extraordinària. Jo he après molt també d'ells, molts, sempre ho he dit, molts, molt. Tinc una foto al meu despatx que està amb els primers metges, que són els que van a neurotrauma, que jo vaig començar a treballar, que era una altra generació, però vaig aprendre moltíssim. Jo me'n recordo amb el doctor Fisas, per exemple, que a estones parlàvem de futbol. Jo ara soc molt del Barça, m'encanta el futbol, i doncs parlàvem de futbol, i ostres, però com parlava de futbol, parlava després de la cirurgia d'una pròtesis, com, no sé, vaig aprendre molt de la situació, de com, no sé, com, inclús amb algun neurocirurgià històric, que em deia, no, per què et poses aquí a la taula? Mira, Xelo, si em poses aquí tal, doncs vale, vinga, vamos a provar. Vull dir, amb un feedback, perquè, per exemple, l'Hospital de Trauma en aquella època era un hospital, ara estem transversalitzats, però abans no. Els hospitals eren l'Hospital de Traumatologia, que tenia una directora d'infermeria, l'infantil era... El materno-infantil anaven totes en un bloc i després estava la general, no? Llavors, hi havia metges que, per exemple, neurocirurgians que operaven a la general, però també amb nosaltres ens transmetien coses. Molt bé. Bueno, estàvem més estancos. Jo amb l'equip mèdic he de dir que una relació extraordinària. De fet, he fet bons amics personals, metges amb els que són companys meus, que després me'n vaig a sopar. Vull dir que tinc relació estupenda. I tens més temps lliure ara o quan estaves en el dia a dia amb el pacient? Tinc molt menys temps ara, molt menys temps. La dedicació a la gestió també requereix, això, tenir el telèfon obert per qualsevol cosa que passi, tens que tenir una disponibilitat absoluta. Però hi jugo, m'agrada, no m'importa. Si puc ajudar, perquè si em truca algú a les 9 del vespre que té un problema, si em truques perquè sé que necessita ajuda, doncs jo hi puc ajudar, doncs m'agrada ajudar-lo. Doncs mira, ha sortit bé, doncs encara també em fa, no sé, és un
un estímul positiu també perquè els ajuda a la persona, no? Ja està. Deies, què t'agrada fer el temps lliure, el poc temps lliure que et queda? No, jo faig molt esport, perquè com sóc una mica, tothom que coneix ja sap que sóc una mica moguda. Una mica. Sí, soc una hiperactiva, segurament. Clar, Ara que ho penso, ara dic, jo a mi al col·le m'haguessin dit que soc hiperactiva. Sí, perquè diagnosticat. Sí, perquè, per exemple, els meus pares sempre em van fer esport, i ho van fer bé, fa molt bé, sempre feia. Sí. Jo amb el patinatge era una màquina. I amb el bàsquet, que també vaig jugar a bàsquet durant una temporada, la màquina, i m'anava molt bé fer esport. I ja sempre m'ha agradat fer esport. Llavors jo, encara que la gent diu, però com te vas al gimnasio a les 9 de la noche? Digo, pues me voy al gimnasio perquè a les 11 quan surto estic com una rosa. Surto, rejuvenir, no sé, bé. Llavors me'n vaig per això. I el cap de setmana faig bicicleta de muntanya, que m'encanta. I encara vaig amb analògica, no vaig amb bicicleta de motor. Vull dir, encara sóc capaç d'anar amb analògica. No pares. M'encanta la bici, sí, m'ha agradat sempre. I ara jo sempre dic, ostres, hem de disfrutar encara que la podem fer, no? Perquè és això, jo tinc una edat i dic, qui em diria a mi que encara pujo, però sí, puc fer-ho. Si ho fas, el cos et respon. I la docència? També fas docència? Ui, docència. Vaig fer docència molt jove. Mira, quan vaig acabar la carrera, les meves profes de la uni em van dir si em volia quedar a fer... Jo dic, però si acabo d'acabar... Però sí, de seguida... I de fet tenia la vènia docència i tot, que m'havia donat, que era un paper preciós, ja saps, la universitat sempre. I sí, vaig començar a fer docència amb una assignatura que es deia sales de demostració, que ensenyaves als alumnes com posar una via, com sondar... Kirchner. Sí. I la veritat va ser molt agradable. Però saps què va passar? Que em vaig saber de deslligar, perquè en aquella època el meu home va haver... Jo em vaig casar amb 25 anys, és que ens casàvem molt joves. Molt jove. Bueno, per motius de feina el van enviar a Moscou, era l'any 92, i llavors jo tenia que pujar a Moscou de tant en tant, perquè ell vivia allà i jo vivia... Però mai es va plantejar que anissis a viure a Moscou? Jo no vaig voler. O sigui, es va plantejar. Sí. Sí, però el Moscou d'aquella època era era plena perestroika. La Guerra Fria. No, ja s'havia obert, estava al Yeltsin, si no recordo malament, sí, ja s'havia obert, però, ostres, era un Moscou soviètic. Era una vida molt especial, allò. Però, bueno, també et dic una cosa, vaig tenir la sort que amb 25 anys, clar, no m'estava allà, jo pujava, baixava, i vam viure una experiència increïble. Ara, amb els anys... Perquè, clar, si és que ens vam casar, me'n recordo, al maig, i al setembre li van dir que havia de marxar, i però esto què és, Dios mío, bueno, pues res. Anaves molt sovint, cada setmana? Cada dos, no, en aquella època agafar un avió. Clar, vosaltres ara agafeu l'avió com, vinga! Nosaltres, si jo soc de la teva època, quasi. No, teniu una altra cultura. Nosaltres agafar avions aquests era increïble. I després entrar a Rússia tenia el seu què. Clar. Bueno, era encara no... Bueno, s'estava disgregant. Sí, i Estònia ja estava, Eslovàquia... Sí, ja estava, les repúbliques bàltiques i tot això ja estava. Perquè, de fet, el que intentava era, quan estava allà, fer algun viatget. Vaig estar... Sí, sempre intentava. Anava sempre per Sant Petersburg, que per mi era com més europeu, m'encantava anar a Sant Petersburg. Hi havia un tren, l'Estrella Rojo, crec que es deia, que sortia de Moscou per la nit i t'aixecaves a Sant Petersburg. I aquest viatge ho feia. Però, bueno, tenia sèries dificultats, perquè el meu home parla rus, però, bueno, parla una miqueta de rus, tampoc és que perfecte, però parla diferents idiomes, però jo no parlava absolutament res. Jo he tingut un problema amb els idiomes, el francès, perquè me'l van ficar fins aquí, però em costa. I a sobre, la seva grafia és el ciríl·lic. Llavors anava en metro, tenia que comptar les estacions perquè no sabia llegir. Bueno, allò era... Allà no parlava ningú, ni anglès, ni francès. Abans trobaves algú que et parlés en castellà per la connexió que tenien amb Cuba. Però, bueno, va ser una experiència molt xula. O sigui, vas deixar de fer docència perquè vas haver d'anar... Cada 2 mesos havia de marxar. Em muntava en aquella època, podia fer camps i tal, i feia 15 dies. Treballava i 15 dies cada 2 mesos pujava. Sí, i llavors no podia donar continuïtat a lo de la docència. Has citat les àrees de coneixement. Explica'ns pel gran públic què són les àrees de coneixement, quina importància tenen a la nova organització d'hospital, que estem explicant des de fa... En els últims mesos estem fent un especial èmfasi en això, i com ha fet a la infermeria i quin paper has tingut tu, a més a més.
Doncs, com tu dius, sí, fa uns mesos ens hem organitzat per... Bueno, no, uns mesos Fa uns no. anys, sí. Sí, jo ho deia bé. Uns mesos explicant-lo intensament els resultats. Totalment d'acord, perquè això va ser just quan sortíem de la Covid, que vam aprofitar com estava l'hospital just en el amb la primera onada de Covid, i que jo crec que aquí va haver-hi una habilitat extraordinària en detectar un moment històric per poder fer un canvi organitzacional com el que vam fer, no? Llavors, les àrees de coneixement el que aporten són moltes coses bones. Jo sóc una gran defensora de les àrees de coneixement. Crec que l'hospital en aquest aspecte és pioner a nivell... Bueno, és pioner, és una passada, perquè el que m'he intentat és, diguem-ne, agrupar els malalts per problemes de salut que tenen comuns, per dir-ho d'una manera, i l'altra pota interessant és adequar les seves necessitats en temps d'infermeria i ara també en temps de TCAI per al seu risc, per dir-ho d'una manera, de mortalitat o d'aparell d'un problema greu. Llavors això ens va fer uns càlculs, perquè és un treball científic, no?, per dir-ho d'una manera, on nosaltres, segons el pla de cures que té el malalt, que està lligat, a més, aquell pla de cures al seu problema de salut, hem fet el càlcul d'aquest risc, no?, que té de que pugui tenir una complicació greu o inclús més risc de mort, per dir-ho d'una manera, i hem dit, doncs mira, per aquest tipus de pacient es necessiten tantes hores d'infermera, no? Esto és innovador. Més endavant també hem inclòs per al nivell de dependència quant temps de TCAI es necessita. I jo crec que és revolucionari. Penso que és un gran avanç per la institució organitzar-se d'aquesta manera, perquè el que hem tingut en compte, que jo sí que és el que necessita el pacient, no el que necessitem nosaltres, sinó què necessita el pacient. I el pacient el que necessita és que els professionals que l'atenguin estiguin superpreparats, que sàpiguin del problema que té ell. Per això també s'han elaborat uns itineraris formatius exclusius per a àrees de coneixement, en aquest cas d'infermeria. I que és necessari que aconseguir els millors resultats en salut en aquest grup de pacients que careja de coneixement els seus. En el cas de trauma, de l'Hospital de Trauma, quan vam treballar el tema vam detectar unes àrees de coneixement molt clares i és que són de tota lògica. Està la de cremats, està la de lesionats medul·lars, està la de neurorehabilitació, està la de pacient fràgil traumàtic. Aquesta és una novetat perquè l'ortogeriatria històrica està molt lligada a la fractura de fèmur, que és un problema molt important de salut. Però ara, jo sempre ho dic, la gent s'està fent gran i ara hi ha altres problemes també traumatològics que no són la fractura de fèmur, que també invaliden de manera important i fan que es requereixi una actuació cap al malalt de manera interdisciplinar, que també l'àrea de coneixement el que intenta és això, que equips de diferents professions, però molt ben preparats, atenguin a la persona. Llavors, per exemple, ara un avi de 95 anys que es trenca les dues espatlles, té un impacte, no? Té un impacte. La fractura del fèmur ho té. O a vegades, fins i tot, una fractura bimaleolar, que requereix que la pell estigui bé, que requereix immobilitat durant un temps, també té un impacte, perquè el que necessitem és que la gent gran de seguida es fixi la seva fractura, per dir-ho manera, superi, perquè és mitjançant una cirurgia, i després es bellugui ràpid, no? D'alguna manera, la de pacient fràgil traumàtic li van donar aquest nom per intentar integrar també aquests pacients que no només és la fractura de fèmur, que és l'ortogeriatria històrica, sinó també incloure aquest grup de malalts. I altres malalts que, per exemple, són malalts crònics que tenen la targeta Cuida'm, per exemple, que donen unes prioritats perquè la seva dependència ho requereix, que també són fràgils en alguns aspectes i necessiten una atenció, diguem-ne, es pot complicar més el malalt, per d'una manera, i necessita aquesta atenció amb més hores infermeres en la seva atenció. A més, aquest model el que té és la importància de la infermeria. Hi ha hagut resistència per la part dels metgesses? Allà fora ens pregunten sempre això. La resposta és... No, ho han entès molt bé.
l'han entès superbé, al contrari, jo crec que bueno, almenys a l'Hospital de Trauma, supercol·laboradors i a més entenem que anem bé. Llavors, ja et dic, està pacient fràgil traumàtic, està lesionats medul·lars, està cremats, està neurorehabilitació, estan les postquirúrgiques, que són 3 unitats importants, que són un motor de cirurgia programada la majoria, i després tenim infecció, tumors i reconstrucció osteoarticular, que també és una unitat històrica, però que, bueno, ha canviat el nom i que tenien ja, de per se, algunes ja funcionaven aquesta mateixa com una unitat superespecialitzada. Però nosaltres l'hem adequat a nivell de temps d'infermer i estem intentant també desenvolupar altres, diguem-ne, perfils de professionals o, diguem-ne, lideratges, no? Tot el tema de les IPAs. Què són les IPAs? Explica'ns què són les IPAs pel gran públic. Les IPAs són unes infermeres que es diuen de pràctica avançada, per això es diu IPA, no? Però que que acompanyen el malalt en tot el seu procés de salut, no? El seu procés són superespecialistes en un problema de salut, per exemple, tenim una IPA de lesionats medul·lars, l'Anna Raiz. L'Anna Raiz és una infermera que té un coneixement extraordinari del que és una lesió medul·lar, dels problemes que pot donar una lesió medul·lar una vegada que el pacient està en el seu domicili, de com solucionar aquests problemes i de com prevenir que aquests problemes no apareguin. I, a més, tenen relació directa amb ella, els malalts poden interaccionar amb unes franges horàries que tenim col·locades perquè puguin, abans de que es compliqui massa, qualsevol dubte el malalt pot trucar o la família i, bueno, resoldre algun dubte o fins i tot això, el que li explica, pot provocar que ella digui què s'ha de fer, no? O consultar amb l'equip mèdic, o en alguns casos és capaç de manera autònoma de, diguem-ne, determinar un tractament. Per exemple, tot el tema de ferida complexa, infeccions d'orina junt amb els metges, la solució de manera ràpida, i això, per exemple, ens ha impactat que molts malalts no venen a urgències d'aquest grup de malalts perquè es pot solucionar a domicili o fins i tot alguns amb la primària mitjançant aquest enllaç que fem amb l'Anna Raiz. Aquest és un canvi organitzacional, però en aquests anys també, en els darrers, hi ha hagut canvis tecnològics. Com impacten a l'Hospital de Trauma? La tecnologia, com avancem amb això i què facilita? Aquí és una passada, tot el tema de la robòtica, per exemple, amb la cirurgia, tot el tema de la robòtica, increïble. Però altres coses més infermeres, per exemple, tot el tema de la cura amb teràpia de pressió negativa. Nosaltres, en unitats com la que antiga Sèptics, que ara és infecció, tumors i reconstrucció articular, jo recordo que algun dia que m'enviaven allà, cada 4 hores s'havia de fer cura humida, cada 4 hores. I eren extensions molt grans de l'extremitat. Llavors això era un temps infermer dedicat exclusivament a la cura, i és que s'havia de fer. I ara tot el sistema de pressió negativa, col·loques la pressió negativa i en principi en 48 hores no has de fer cap canvi. Això bueno, és que la infermera pot utilitzar aquest temps amb altres coses molt interessants per evitar que aquest malalt es pugui complicar. No sé si... Sí. Vull dir, treballar tot el seu pla de cures, detectar signes d'alarma, etc. Quins consells els dones als teus equips? Primer, que treballin com a equip. No pot haver-hi individualisme. L'individualisme és la vanitat. A vegades ho sento. I la vanitat, no hay que tener vanidad. Jo sempre us dic. Treballar en equip. Punt 1. 2. Pensar sempre que la gent si diu alguna cosa és perquè pensa que és bé. No ser mal pensats. Intenta no ser perquè a vegades jo penso que jo soy mal pensado, no quiero. No, és a dir, que quan algú aporta en positiu. I sempre s'ha d'escoltar tothom. Aquesta és una altra qüestió. Sempre has d'escoltar tothom. Sempre has d'escoltar des del més a baix al més a dalt. Perquè escoltant a tothom és quan pots entendre com és la situació. No mai pots quedar-te amb una opinió. Has de contrastar amb molts per poder conèixer i saber. Si no, no prens decisions adequades. Jo als meus equips tinc la sort de tenir un equipazo, Jo no és per nada, però aquí, ara ho dic, tinc un equipàs... També serà mèrit teu? No és mèrit d'ells. No és meu, són ells.
són ells i elles. És un equipazo. I quin consell els dones de cara a la seva relació amb el pacient? I a les famílies, també és important. Paciència per canvis culturals que estan havent-hi, paciència per perfils de pacients que estan sent diferents, que nosaltres... Què vols dir? Quins són els canvis culturals? El perfil, a veure, com ho explico això perquè no sigui políticament correcte, no sé com... Diferents cultures del vot. Diferents cultures, clar que sí, formes de pensar, i que nosaltres hem de ser equitatius i justos amb tot i entendre que, bueno, pues si s'expressen d'aquesta manera, pues, bueno, és normal que nosaltres també tinguem hem de tenir un mínim d'exigències que són, diguem-ne, impepinables, per dir-ho manera. S'ha de ser així, però bueno, que a vegades hi ha gent que a vegades costa molt. Els equips pateixen molt en alguns moments determinats. En una situació hem viscut a l'hospital allà dura, però bueno, també entendre que estan en un moment molt delicat de la seva vida, que per això estan ingressats, i entendre també que, bueno, que tothom està per ajudar. Nosaltres, ells, que ens hem d'ajudar entre tots i fer pinya per intentar aprendre de com podem evolucionar en aquests aspectes perquè tothom sigui feliç, el més feliç possible. M'entens? Hi ha situacions, sí que és veritat, a vegades difícils. No ho negarem. Hem tingut alguna difícil, molt difícil, per mi també, Però bueno... Explica'ns alguna. No, és que si entro en això ja... No, però són situacions de... no sé... Són situacions d'exigència, no confiança a vegades amb l'equip, i tu has de fer entendre també a aquella família que els perquès que donen no són diguem-ne, consistents, i bueno, que jo puc fer coses, però clar, que el professional és el professional, és un professional, bon professional, i ha de seguir. I també recolzar el professional en alguns moments. El que sempre tenim clar és que hi ha una situació conflictiva, hem de retirar el professional del focus, però, bueno, i a l'inrevés també, perquè, alto, no és tot. El respecte i el diàleg ha de ser mutu. Ha de ser mutu per les dues bandes. I les noves generacions estan preparades per això? Les noves generacions és com tot. Aporten coses molt fresques i molt bones, però també coses que, per exemple, a mi em costen. No sé com dir-t'ho. Jo a vegades dic, ai, Dios mío. El millor són equips... Mixtes, no? Mixtes, sí. Jo sempre ho dic. Els millors equips, des del meu punt de vista, són els que es combinen l'expertise amb la nova generació. Perquè la infermera experta aporta allò que t'explicava al principi, el que em van ensenyar a mi les meves primeres companyes, i el jovent, la gent jove, aporta, sobretot a nivell tecnològic, són increïbles, estan molt, molt ben preparades. Tenen altres prioritats en la vida, això és una realitat. Nosaltres, quan sortíem de la universitat, volíem treballar, vinga, bueno, jo venia aquí gratis, si era necessari. Potser érem fills de la guerra o de la postguerra. Fills de la necessitat. De la necessitat, sí. I ens havien educat amb aquests valors, no? I això avui en dia, doncs no. Jo tinc 2 fills i tampoc. Vull dir, que he intentat transmetre, però tenen altres prioritats en la vida. A vegades jo penso, ostres, tu, fins i tot, és que són més intel·ligents que jo, perquè... Sí, t'ho dic en sèrio, és més pràctic, és més pràctic, però ni em quedo ni amb uns i amb uns altres, vull dir, això és el que et dic de treballar en equip. Ha d'aportar cadascú el que té, i d'aquí és quan surten les coses boníssimes. I quan detectes algú amb cert lideratge o aquesta persona que l'has de donar, perquè si no la gent es queda decebuda o insatisfeta. A la gent que vol se li ha de donar. I els teus fills es dediquen a l'àmbit sanitari? Un sí, un no. Un és fisio. A Vall d'Hebron també? Està fent una reducció de jornada a Pere Virgili. Sí, bueno. És molt bon nan. Sí, és fisio. Estàs contenta que es dediqui a l'àmbit o preferies que no? Jo sempre, com t'he explicat que jo la meva mare em deia, jo el meu fill el veia fisio. És un tio que ja havia fet
Havia estudiat el tema aquest de l'esport, no sé com es diu. Bueno, la qüestió és que... Sou bruixes, les mares, i sempre veieu... Sí, i és molt feliç, però és que a ell li encanta. Jo ja el veia, i és que ho veia, no ho veia jo, però quasi ho veien més, inclús amigues meves. La Carina Arís, que per exemple és una companya nostra i bona amiga, sempre em deia, és que el Carlitos ha de ser fisio perquè estiuejaven juntes, estiuegem junts. I realment era adolescent i es veia i ho és i ho està gaudint moltíssim. El petit no, el petit va fer Ciències Polítiques i ara està fent un màster de comunicació amb el... Ui, quin perill. Sí, m'encanta això. Ara que has dit l'afició, potser podíem parlar de les altres professions no infermeres en l'Hospital de Trauma, no? La seva importància. I fem un reconeixement també a tots. Total i absolut, i a més el vull fer perquè és un equip, per exemple, hi ha logopedes, hi ha fisioterapeutes, hi ha terapeutes ocupacionals. Jo, amb la gestió, saps que treballo amb l'Àlex i l'Anna Mayer, que són el coordinador i la supervisora de... M'agrada que durant aquesta estona has dit molts noms que per molts són anònims, però que quan se senten és una gratificació, també. És que ha de ser així, perquè és l'equip de gestors, per dir una manera, de comandaments de la unitat de fisioterapia i teràpia ocupacional. I jo crec que avui en dia està més que demostrat que el que aporta el malalt en la seva millora i en el seu resultat de salut, que dèiem abans, la fisioteràpia i la teràpia ocupacional. És increïble, vull dir, en tot, en unitats de crítics, amb la Covid, recordeu-vos la feina que van fer, que va ser extraordinària. I, a més, com es van... Perquè ells també tenen unes àrees de coneixement molt clares, que s'han de reivindicar. Els fisioterapeutes també estan especialitzats en problemes de salut. Vull dir, ja està, per exemple, el tema de, diem, cardiorespiratori, però què és això, no? Tot el que són els fisioterapeutes que estan, diguem-ne, adscrits a unitats de crítics, està a crítics i ambulatòria de respiratòria, etcètera. Està, per exemple, tot el musculoesquelètic, que és claríssim, però està tot el sol pelvià, que és una passada, l'especialitat tan exquisita que donen aquests professionals, la pediatria, la neurologia, vull dir, ostres, saps, penso jo, de vegades que són les infermeres, els metges veuen com de seguida els fisios, quan tu tens el problema, que et passi alguna cosa algun dia, quan et passa alguna... A mi és que m'ho han explicat pacients, ostres, tu, la feina que fa aquesta gent, diu, no? Increïble. I el suport moltes vegades també emocional que donen els fisioterapeutes i les terapeutes ocupacionals. Les terapeutes ocupacionals potser són com més desconegudes, però també la seva feina aporta un valor a l'hora de tornar a casa teva, de les activitats de la vida diària, d'anar al bany, de com ficar-te al llit, de com agafar els estris per poder menjar quan t'ha passat alguna cosa, que tens una discapacitat, i com adaptar-te a aquesta nova situació. El treball d'ells és extraordinari, també. I vull dir, són equipassos, però, i el tema dels saladors, què? Home, perdona, no puc deixar de dir-ho. Els saladors increïbles, introduïts en totes les àrees de coneixement, a més, vull dir, amb unes espècies... No és el mateix un salador del quiròfan, que està en l'àrea de coneixement quirúrgica, que un salador de les unitats medul·lars, no té res a veure. Vull dir, al final, tots els professionals aporten també el seu coneixement en el seu propi àmbit professional. I això és, en un hospital com el nostre... Fonamental, si segueix així. Anem acabant. Hem fet un repàs històric quasi en blanc i negre, tot i la teva joventut, de com començava tot. Hi ha un punt històric també, i acabes de citar, que és el Covid. No sé com vas veure tu, des de Trauma, el tema del Covid, ara que estem fent 5 anys, també m'agradaria que ens parlis una mica del teu record, del teu paper durant aquella època tan important per Vall d'Hebron. En aquella època... que la meva companya, la Carolina, estava malalta, estava portant també l'àrea transversal quirúrgica, en aquella època encara no estàvem a l'àrees de coneixement, era l'àrea quirúrgica. I, doncs va ser un moment que jo mai a la vida pensava que viuria. A mi m'ho diuen, jo dic, esto és impossible. Perquè pensava, doncs és la darrera prova que tenim, no? Perquè, ostres, que ens toqui això. Primer,
Com ho vaig veure? Empoderar la meva gent, a tots els companys meus amb els que treballava, per afrontar-se a una situació en algun moment de por, tenien por, i acompanyar-los, que és el que sempre has de fer, i encoratjar-los a fer la resposta. Perquè, clar, no és el mateix el mes de Covid que el dia 2 de Covid, el dia 3 que vam començar. És que, clar, tot va tenir les seves fases. Jo mateixa vaig agafar el Covid, em van haver d'ingressar, en recorda. Això volia que parlessis també d'això. Vaig estar ingressada i amb la pneumònia i les pors s'estenen, es van tenir. Després tampoc coneixíem tant, és que no coneixíem, però jo crec que van fer moltes coses bones. Recordo moltes coses. Primer, la resposta dels professionals, que va ser increïble. Després, la gestió, com és normal d'algunes pors, perquè és normal, perquè som humans i passen aquestes coses, i superbé. Després, la reorganització que vam fer. La reorganització bestial. Jo, per exemple, algunes coses pròpies d'idees meves, però bueno, que les parlaven tot el comitè de direcció. Per exemple, me'n recordo amb els perfusionistes. No se'ns podien posar malalts els professionistes. No, aturaven les cirurgies cardíaques greus. Vull dir, llavors vaig tenir la idea de fer equips mirall. Llavors no juntava els perfusionistes uns... Tenia 2 equips. I o treballaven uns... No estiguessin en contacte. O treballaven els altres. Per exemple, Sant Pau es va quedar sense perfusionista. Nosaltres els vam també d'enviar un. Vull dir, això són solucions ràpides, però que les vam fer i van tenir la sort de fer-ho bé. Això és una solució que dius, bueno, com ho fem? Doncs mira, saps què? Jo li vaig dir a la meva jefa, le llamaremos Maria Àngels, li direm equips mirall. I ara diu, saps què? No sé quin va dir, va dir Juan Carlos, diu, saps que ara diuen equips miralls i tal? Dic, home, pues és que eren equips mirall. Clar que sí. Pues aquesta idea. O, per exemple, la higiene de les ulleres. Les ulleres, en recorda't que van fer tot un... Això és increïble, perquè quan estava malalta, ara t'ho explicaré, això és divertit. Van fer, per exemple, on es netegen els endoscopis, van fer certs punts on nosaltres fèiem arribar totes les ulleres i les higienitzaven totes amb el sistema dels aquelles i generaven, sí. Érem unes màquines de tot el del dia, endemà el teníem net, es distribuïa, i llavors quan estava malalta jo, ingressada, des de la meva habitació veia a les de la segona netallant les ulleres i jo veia, si això, ostres, i les veia treballant. Veia la segona i veia la UCI també. Una UCI que devia ser la de la quarta, no? Sí. I, bueno, jo també vaig passar molta por, t'ho haig de dir, quan estava malalta. Sí, vaig passar molta por. Vaig passar una nit i jo pensava, ai, Déu meu. Estava el Josep Maria Cabezal i jo, i em va ajudar molt el Josep Maria, perquè jo plorava a totes hores, em va entrar una plorera, perquè a més, ara ho puc dir, però clar, em trucaven els meus fills, el meu home i jo, nada, tranquilos, que esto está todo controlado, venga, no os preocupéis, que esto tal, però clar, tant ja me deia, ai, Déu mío, perquè quan tu ets sanitari i estàs ingressat, sents coses. Jo sentia l'habitació del costat, com m'esperaven, com se'ls emportaven a l'UCI, jo estava d'aquí, mare de Déu, ja... I tu la saturació mirant, vaig passar una nit jo crec que plena de por, que saturava, dic, que me van a tener que poner por lo menos les invasives però no, però va anar bé, i el Josep Maria des de la seva habitació ens saludaven i per telèfon parlàvem perquè ell també estava ingressat, sempre ens parlaven, què tal? No, Josep Maria em deia, no llores más, cielo, no llores más. No sé per què em va donar per plorar, que jo dic, que jo crec que tota la feinada que portaven tants dies, perquè no, veníem els caps de setmana, aquí estàvem tots els dies, fins les tantes, vull dir que, clar, era la part física que estaves, tu que no et trobava, jo no em trobava bé, jo ja feia dies que no em trobava bé, però no tossia, no, però no tos, esto debe ser el cansancio, perquè jo, clar, m'entens? Bé, doncs vaig passar por, i és normal, però vaig tenir la sort de sortir-me endavant, i molt bé, i molt agraïda a les persones que em van cuidar, sobretot a l'infermera que de nit, era del torn de dimarts, que sempre dic, ostres, hauria de mirar qui va, en la meva història, qui va ser la persona que va... Ho has mirat. I no ho he mirat, perquè sempre em menja el dia, dic, l'ho haig de mirar, però
A veure si ho pots mirar, ara que fem 5 anys, si pots fer un homenatge també. El teu Sí que homenatge. li faria, perquè la recordo, perquè a més la vaig estar picant constantment. Jo no molesto mai, però com em veia tan malament, jo suposo que em va entrar i la picava. Oye, que no sé què, venga, no, date la vuelta, estás saturando mejor, venga, tal, no sé què, ara prònate un poco. Vull dir, em va ajudar moltíssim, una infermera clac. No sé com es diu, és que no sé qui és, Busca-ho, que et farà bé, ja veuràs. Sí. I diries llavors que el pacient expert, com és el teu cas, és millor o pitjor? Saber coses és millor o pitjor? Jo crec que saber coses és bo. Sí, és bo, al contrari. Han de saber coses perquè ens poden ajudar fins i tot a millorar. Jo crec que és molt bo. És molt bo. L'altra cosa és que ens pugui, en alguns moments, a veure com ho dic, correctament, diguem-ne, no sé, o ens puguem sentir agobiats, sí, o qüestionats a vegades massa, però jo crec que és el seu dret saber, és el seu dret prendre la decisió, és el seu dret tenir jo tota parlava la de tu només, eh? Pensava que em pregunta... Sí, que van tu... Doncs quan jo estava ingressada, clar, jo crec que és millor aquí canvio l'opinió. Per això dic, sabies massa i per tant et preocupaves més. Sí, jo crec que la gent quan no sap tant no pateix tant. Amb això totalment d'acord. Clar. Totalment d'acord. Tira la vista enrere, i era la nena que va néixer aquí, que venia a veure el seu pare, que després tenia el braç, i té el braç? Sí, el braç. T'imaginaves que 50 anys després series el que ets? No, per res, no, per res. Però estic encantada d'estar aquí i d'haver treballat al Valle, i he tingut oportunitats de marxar d'aquest hospital, perquè em van oferir alguna vegada coses i mai he volgut. Mai he volgut perquè és que em sento... no sé, és com la família, és una família també. Jo em sento Valle i no vol dir que no estigui a marxar, però personalment a mi m'encanta treballar aquí i quina sort he tingut de poder estudiar i treballar, i si Déu vol marxaré i deixaré bons amics i encara tindré amics per sortir, que ens veurem i seguirem vivint i recordarem coses del Valle. Perquè entre tots, aquesta generació, la que jo vaig conèixer, va deixar molt, nosaltres haurem deixat la nostra part i vindran altres generacions que faran que aquest hospital cada vegada sigui, primer, que es mantingui i sigui encara millor. I on et veus tu en el futur? Jo me'n veig a Sant Antoni de Calonge, que és on tinc el meu apartamentet, fent muntanya, bicicleta i nedant al mar, perquè jo em banyo tot l'any, al mar, sí, m'encanta. Banyar-me al mar, a l'hivern també. I professionalment? Què t'esperen els propers anys? Professionalment, jo crec que seguir aquí, seguint amb amb un grup d'infermeres vam muntar també la Societat Catalana d'Infermeres en COT, ajudar aquesta societat, perquè ara muntarem també el congrés, fem un congrés anual, som companyes del Clínic, de l'Hospital del Talla de Manresa, del Taulí, vull dir que som canyeres i intentem també treballar per les infermeres que estan, diguem-ne, que treballen en l'àmbit de la cirurgia ortopèdica, de la traumatologia, aportant tot el nostre coneixement i intentant també fer empenta perquè les joves segueixin per intentar fer més ciència i donar així, poder canviar la pràctica clínica i donar els millors resultats. Vull dir, si podem fer coses diferents aplicant la ciència, hem de desenvolupar aquest tema científic, a vegades les infermeres ens costa una mica, i intentar donar els millors resultats després amb les nostres cures, als nostres pacients. Jo crec que la societat ja no tant, però crec que com honorífica o alguna cosa, aquests títols que posen, seguiré també allà. Em costarà deixar també la societat. Molt bé. Txelo, moltes gràcies per explicar-nos la teva vida laboral. Ja ho veieu, és la Txelo Álvarez, és una clàssica de Vall d'Hebron i fem Vall d'Hebron també amb ella. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Gràcies. Merci.